Home, quina sensació us queda? Perquè heu fet una primera part molt bona i la segona part ha treballat tota la feina de la primera part, se l'ha tirat, com aquell diu, al sumidero, no? Sí, jo crec que tenim que fer una valoració positiva de la sensació que tenim dins el camp de l'equip. L'equip es troba sòlid i es troba assimilant els conceptes i tratant de fer bo aquesta sensació en els gols. El que passa que bé, una acció aïllada, pues bé, ens han igualat el partit i clar, pues al final no hem pogut aconseguir els tres punts, no, que podríem. Aquesta és una cosa que ha guanyat defensivament, sou un equip molt més sòlid, però ofensivament és el que us costa una barbaritat, no? De fet, el màxim golejador de l'equip és un lateral. Sí, està clar, els números estan ahí, no? Però jo confio en els companys, estan entrenant molt bé. Jo crec que els gols arribaran, els punts arribaran, perquè tenim molt bons jugadors, tenim jugadors amb molt de nivell, però clar, necessitem una mica alliberar-nos més dins del camp i acabar amb aquest punt del gol i dels tres punts, no? De 1-1, de sumar de 1-1, us va costar moltíssim, no? L'eixida, i ja són 4 jornades consecutives que aneu a estar ahí en posició de descens, no? Sí, està clar. Nosaltres volíem sumar de 3-3, la pròxima setmana tornarà a ser l'objectiu, però clar, els partits passen, no? I tenim que deixar-los a un costat, mirar el que tenim que fer per seguir creixent i com a equip, i confiar en el que estem fent, en la nostra gent i seguir sumant. Com estàs tu? No vas començar de titular, ara tens ahí uns quants partits per a demostrar que també vols ser el porter titular. Com estàs assumint tot això? Bé, jo estic molt content de formar part d'aquest club, de tenir l'oportunitat d'estar al camp ajudant, perquè al final qualsevol deportista és el que vol, no? I pel que treballa. Així que bé, però no és moment, no, de pensar en individualitats, sinó que tenim que posar el nostre treball a disposició de l'equip i ajudar tot el que puguem. Com veu la solució ara mateix per a canviar aquesta dinàmica? Bé, jo crec que tenim que estar mentalment nets, no? Tenim que tenir la ment tranquil·la, seguir confiant en el treball i al final quan un dona tot i fa tot el que està a la seva mà, no? Els resultats acaben arribant, no? Els arribats a tocar el maló, no? Sí, ha estat una llàstima, ha estat una acció molt ràpida. Ell ha carregat molt ràpid la cama i ha faltat poc, però bé, són detalls, no? Petits detalls que ojalà puguem arribar a solventar, no? L'afició fins ara no havia dit res, però avui sí que s'ha pronunciat, no? I s'han escoltat alguns pitos al final del partit, no? Bueno, jo he sentit el respaldo de l'afició durant tot el partit. Sabem que els aficionats de l'Alcoyano són els que més volen, nosaltres i ells, no? Tots volem les victòries arriben, però bé, seguim, nosaltres estem agraïts del seu apoio, de la gent que ve a veure-nos al camp i esperem donar-los moltes alegries, no? El diumenge un camp històric, no? Un rival històric, no? No sé si és un moment bo de trencar aquesta ratxa i per fi que aplegui aquesta victòria que tant tots desitgem, no? Sí, està clar. Nosaltres jo crec que des de ja hem de pensar en descansar i en posar-nos a punt per a Huelva aconseguir la victòria i bé, i segur que ens donarà molta força i tot el treball que estem fent fins ara es veurà sòlid en el pròxim partit, segur. Se falta aquest partit, no? Aquest partit bo que vos dona la confiança, no? Igual a mi un Huelva, un rival i un camp històric. Sí, està clar, el pròxim partit és un bon moment, no?, per donar aquesta passa endavant. Però bé, crec que hem d'estar centrats en el dia a dia, en el que vol el míster, en donar tot el nostre treball i l'entrega, no?, per així aconseguir-ho, no? Com veu el vestuari, com veu el míster? Bé, nosaltres confiem en el míster des del primer dia, no? El míster té una trajectòria aquí que no falta recalcar, i nosaltres estem amb ell intentant assimilar els conceptes que ell vol i bé, és una part més de tot l'engranatge. Molt bé, gràcies.